Dimarts passat, com ja vaig dir en premsa, vam presentar un contenciós administratiu, el que és l'Ajuntament, o l'alcaldia, millor dit, contra el que era la convocatòria de les ajudes, el famós conegut com a xec empleo, xec taronja. El que es planteja ara és no únicament esperar el contenciós, sinó d'alguna manera fer arribar ja un detall, una informació més detallada al personal, sobretot al personal parat del poble, quins són els seus drets, com pot exercir-los i, diguem-ne, totes les accions des d'un punt de vista legal, dirigides a la justícia, dirigides a la inspecció de treball, etc., que es poden fer per part d'un laboral, un fijo discontinuo o un personal que treballava l'any anterior en una empresa i ara no l'agarren i agarren a un altre. És a dir, quines són les eixides, les pressions legals que es poden fer. N'hi ha un xec específic per a empreses, per a comerços de taronja. I s'ha fet un treball específic de captar empresaris per a donar-los aquest tipus de subvencions a aquest tipus de sectors. Per tant, hi ha una voluntat deliberada de llevar llocs de treball dels pobles d'alrededor de Gandia a la gent que viu en els pobles d'alrededor de Gandia i captar aquests llocs de treball per a la gent de Gandia. Això és així d'una forma clara i descarada. Controlar si aquesta subvenció que tu estàs donant ja és a una empresa que ha augmentat el número de treballadors contractats és absolutament, o jo crec que és molt difícil, perquè és tan difícil com crear una nova empresa o una societat que tenies que bàsicament no treballaves en ella perquè ho feies un altre, doncs enguany es llogues a tots a nom d'eixa persona. Entonces, n'hi ha, per un costat això, la facilitat de crear empreses noves o d'utilitzar-ne alguna que tingués mig dormida per a, en realitat, sense crear llocs de treball nous, només substituint a gent de Xeresa per gent de Gandia, obtens una subvenció. En la legislació en la mà actual va ser molt difícil que això únicament servisca per a la creació de llocs de treball. Jo crec que tindran relativament fàcil fer-ho de manera que siguin legal, perquè tindrem dues societats anònimes per a treballar, és legal, poder amagar i que en realitat fer la ficció de que has creat llocs de treball quan en realitat el que ha fet ha sigut substituir-los. Per què és il·legal això? Això entenem que té per almenys tres il·legalitats. Una, que s'ompli sempre la boca con la Constitució i la Constitució, doncs això va radicalment en contra de la Constitució. És completament il·legal i flagrantment en contra de la Constitució que dues persones que tenen la mateixa capacitat per a fer una faena, que tenen la mateixa necessitat d'aquesta faena, perquè tu visques en Gandia o perquè tu visques en Xeresa, tens la subvenció o no tens la subvenció. Per tant, entenem que això és radicalment il·legal i és un dels fonaments del recurs. Hi ha una segona il·legalitat, que és la falta de competència territorial. L'Ajuntament de Gandia té dret a fomentar l'economia en Gandia, però no vindre a Xeresa a distorsionar el mercat de treball com ho està fent. I la tercera il·legalitat seria des del punt de vista del procediment. Des del punt de vista del procediment, també sol passar que els polítics volen anar més a pressa i els tècnics i els administratius i els funcionaris fent les coses conforme les fem i les coses moltes vegades tenen uns tràmits. Ells ho volien treure això per l'estiu i ho van treure per l'estiu, però en realitat l'ordenança que se regula això, la llei, la norma que regula això està en vigor des de fa 2 o 3 dies, des de dilluns, que per això es va presentar això. Entonces, estan regulant ajudes que se tenia dret a cobrar-les des del mes de juliol passat i que ja estan donant els xeques empleo des del mes de juliol passat quan la normativa és actual. Això és una cosa que també va clarament en contra del procediment administratiu. Vist que és una cosa que pot perjudicar els treballadors i els parats de Xeresa, vist que és una cosa que té il·legalitats, diguem que hi ha que intentar atacar aquestes il·legalitats. Manera d'atacar aquestes il·legalitats. L'Ajuntament ja ho ha tirat al juzgat, això. Dimarts passat vam presentar ja un recurs i vam demanar que això es parara.
Si se produïra, que això encara no s'ha produït, però si se produïra que començaren a llogar a gent de Gandia quan això afecta a fijos discontinuos, s'estaria produint, de fet, un despido, un acomiadament, un tirar al carrer a un treballador. Si ara aquests fijos discontinuos no els criden enguany, en realitat és un despido, en realitat és un acomiadament. Per tant, a banda del recurs contenciós administratiu, tindrem que interposar, o aquestes persones poden interposar dues coses. En primer lloc, una denúncia a la Inspecció de Treball i després hi haurà que denunciar el despido com a improcedent per a que te paguen una indemnització com a qualsevol persona que la tiren al carrer sense una causa. L'Ajuntament va a promoure i a intentar que aquest port no la hi hagi, a intentar defensar a la gent, posar a l'abogat i posar a qui faci falta per a aquestes persones intentar apoyar-les. L'Ajuntament voldria que algú, a banda d'anar en contra de presentar aquesta denúncia al comerç que no el llogui enguany, també algú presentara denúncia contra l'Ajuntament de Gandia, diguem, vostè m'està a mi furtant la meva feina. Em pareix una injustícia que des de l'Ajuntament de Gandia vinguin a dir-te el que tu tens que fer en el teu poble o el que no deus fer, i més si venen a furtar empleos, que això és molt mal de coure. El que la gent va comentant és que li ha parat més d'una persona, i si encara no es comença la campanya, quan vinga el mes que ve, que se suposa que és el fort de la temporada, caurà més d'una persona quasi segura. Entonces, jo crec que hi ha que buscar un remei i posar-li un fre no sé quant antes, perquè és el que estava comentant l'alcalde, el que no sabem l'any que ve el que serà, igual és pitjor que enguany. I enguany encara no sabem com està l'assumpte. L'alcalde de Gandia va fent-se famós a la carrera. El temps va posar al lloc igual que tots els alcaldes. Si n'hi ha que fer pinya, per si ve alguna cosa mal, saber on estar i poder defendre't. És el que pertoca a tots els pobles. Cada poble que fas el que era convenient, això ho tenim clar. Veurem el que hi ha.